El jutge investiga la paternitat de Nadia Nerea. Fernando Blanco complia pena de presó a Palma quan va néixer la nina. Als 4 anys per estafa s'hi va sumar una segona condemna de 8 mesos, segons informa avui el diari El País. I la Conselleria d'Afers Socials ha retirat de manera cautelar l'ajuda de dependència que rebien els pares de la petita. Fernando Blanco va encadenar una segona condemna de 8 mesos a la primera de 4 anys i 10 mesos, també per apropiació indeguda. Ingressat a la presó de Palma l'any 2001 i en sortir el 2007. Quan va néixer Nadia Nerea l'any 2005, Blanco continuava a la presó, segons informa el diari El País. El jutjat d'instrucció número 1 de la Seu d'Urgell ha demanat al registre civil de Palma la partida de naixement de la nina per conèixer les dades exactes de filiació. Sa mare, Marga Garau, durant l'interrogatori que publica en part OK Diario, va explicar que no volia acompanyar Nadia a les teràpies a l'estranger per evitar veure-la patir, encara que sí que deduïa els tractaments d'aquí. També que no es qüestionava si la nina podia sortir del país amb son pare sense tenir el passaport i que no li estranyava que en tornar d'aquests viatges no li mostrassin papers mèdics o fotos. Malgrat que la mare de Nadia sí que és en llibertat i a Mallorca, no podrà administrar l'ajuda de dependència concedida a la nina perquè la Conselleria d'Afers Socials li ha retirat cautelarment. No perquè dubtin de la discapacitat reconeguda de Nadia, sinó perquè la prestació serà per la persona que es quedi en la tutela finalment. Ara, la petita viu a Caus Concos.